Però abans de llegir els veredictes del Premi Literari Sant Jordi, volem recordar que justament avui, divendres 21 d'abril de 2017, fa 100 anys del naixement del poeta Josep Palau i Fabra. Per això, ens sumem a la iniciativa de començar l'any Palau i Fabra recitant un dels seus poemes. El primer amor, de Teoria dels colors. Calen vestir el vermell de dret, com una espasa fer-li mal. Recordar-li que tota la nostra vida depèn d'ell, que són el brau i la capa. Roig o vermell, què importa? El vermell ho és fins a la bogeria. Potser mirem el blau, però abracem sempre el vermell. Poseu el vermell a la ferida perquè sagni. El vermell no tolera cap altre color. Mata a qui intenta posar-se-li al davant, com els braus. El vermell és un brau, el brau és vermell. El vermell és l'únic color que ens mira de cara, no de viatge, com el groc, ni amb els ulls baixos, com el lila. La nostra esperança és vermella. Hipòcrites quan diem que és verda. Figureu-vos el vermell amb una espasa a la mà. Vaig exaurir el vermell en el meu primer amor. Josep Palau i Fabra, poemes de l'alquimista.